Bona nit. Facilitar la sortida a l'estranger dels estudiants de formació professional. Aquest és el principal objectiu del programa de beques Leonardo, presentat avui a Terrassa. Els ajuts permetran que 17 alumnes facin les seves pràctiques a empreses europees. Com sempre, a aquesta hora, fem ara un ràpid repàs al sumari i comencem. L'Ajuntament renovarà part dels contenidors apostant per la recollida lateral. És el primer pas per instaurar un nou sistema que culminarà a finals d'any. La falta de suport financer gairebé acaba amb un projecte per fer més de 3.000 bicicletes per Dinamarca. L'empresa Etse Inventiva de Rubí va guanyar un concurs convocat per la capital danesa. Les comunitats de propietaris tenen una morositat que supera el 15%. Per aquest motiu, la Cambra de la Propietat ha presentat al·legacions a l'avantprojecte per modificar la llei catalana que regula aquests organismes. Cap de setmana per oblidar de l'esport agarenc amb les eliminacions d'Atlètic i Egara en les semifinals del playoff pel títol a la divisió d'honor masculina d'hoquei i també del club en natació Terrassa als quarts de final del playoff de waterpolo. Us repassarem els esports en un bloc on també parlarem del comiat o pràcticament comiat del Terrassa a qualsevol opció d'optar a l'ascens de categoria. Avui s'ha presentat la convocatòria de beques Leonardo, una iniciativa destinada als estudiants de formació professional. Els ajuts tenen el suport de l'Ajuntament i de la Cambra de Terrassa perquè els alumnes puguin fer pràctiques a l'estranger. 17 alumnes o graduats en formació professional de qualsevol especialitat que hagin estudiat o resideixin a Terrassa podran fer pràctiques en empreses de països europeus, com per exemple Itàlia, Alemanya, Regne Unit o França. Es tracta d'afavorir la mobilitat internacional de l'alumnat d'FP a través de les beques Leonardo. La Cambra de Comerç i el Consell de l'FP lideren la xarxa Q-Placements, 9 països europeus i Terrassa en representació d'Espanya en formen part. Els ajuts econòmics inclouen manutenció, allotjament i viatge. Van des dels 1.100 euros per a un estudiant que triï Bulgària com a país de destinació als 2.100 del Regne Unit. En total, la Unió Europea ha aportat 18.000 euros per a les 17 beques que repartirà la Cambra. De fet, s'ha constatat que per part de les empreses es valora o es demanda estudiants de països en els que les empreses desenvolupen els seus negocis a través de filials, a través de distribuïdors, etc. L'Ajuntament difondrà el programa. El termini d'inscripció s'acaba d'obrir. A partir de quan? A partir d'avui i fins al 28 de juny, que és quan s'acaba el plaç de presentació de sol·licituds. No? Les empreses de la demarcació, sòcies de la Cambra, també podran rebre estudiants dels altres països. De fet, una cinquantena ja s'hi han interessat. La Cambra i l'Ajuntament seleccionaran els estudiants tenint en compte l'expedient, el coneixement d'idiomes i l'informe del centre educatiu. Les estades seran d'entre un i dos mesos i tindran lloc entre setembre de 2013 i març de 2014. És necessari que els candidats tinguin 18 anys, hagin estudiat o resideixin a Terrassa, acabin aquest curs un cicle de formació professional de grau mig o superior o siguin graduats de la passada promoció. I parlem ara d'un nou sotrac polític a Viladecavalls. L'oposició ha presentat una moció de censura contra l'alcalde d'Iniciativa per Catalunya Verds, Carla Rodríguez. Un total de 7 dels 13 regidors a l'Ajuntament donen suport a la mesura per deixar-lo fora de l'alcaldia. D'insòlita, obscena i barroera, així han qualificat l'alcalde i els regidors de l'equip de govern de Viladecavalls la moció de censura que divendres passat va presentar l'oposició. L'actual alcalde d'Iniciativa per Catalunya Verds, Carla Rodríguez, ha comparegut aquest dilluns al migdia acompanyat de la resta de partits que formen govern, Esquerra Republicana, PSC i Unió Municipal de Catalunya. L'alcalde ha explicat que al llarg dels 2 anys que han estat al govern han dignificat l'exercici polític al poble i ha alertat que amb l'entrada dels grups de l'oposició tornarà la corrupció. En aquest sentit, ha destacat que 2 dels 7 regidors que han donat suport a la moció estan imputats. Jo crec que, com a alcalde, Viladecavalls no pot permetre's tornar enrere. Fem una crida als veïns i veïnes a rebutjar qualsevol forma i pràctica de corrupció. Volem un Viladecavalls lliure d'imputats i males pràctiques i volem continuar, juntament amb tot l'equip de govern actual, aquesta transició cap a un ajuntament amb les parets de vidre.
L'equip de govern ha convidat els partits de l'oposició que tenen les mans netes a sumar-se al govern i els ha demanat que votin en contra la moció. El 9 de maig, a les 12 del migdia, se celebrarà el ple que ha d'escollir el nou alcalde. Tot apunta que Cesc Berenguer, de Convergència i Unió, es convertirà en la nova alcaldessa de la població. I a Terrassa, l'Ajuntament canviarà bona part dels contenidors de la ciutat. De moment, es compraran 600. És el primer pas per tal d'implantar un nou sistema de recollida d'escombraries de càrrega lateral. L'Ajuntament renovarà fins a finals d'any una tercera part dels 2.000 contenidors que hi ha repartits per la ciutat amb la implantació d'un nou sistema de recollida de residus per la banda lateral del camió. Ecoequip i el consistori compraran uns 600 contenidors, dos camions de recollida lateral i tres màquines de neteja viària. Tot plegat millorarà el servei a unes 70.000 persones. Dos vehicles de descarga lateral. Esto sería aproximadamente para unas 60 o 70 mil personas. En principio habrá también algunos sitios que no se podrá, por la estructura de las calles, la estrechez de las calles, no se podrá hacer. Estos contenedores tienen que ir ubicados en la parte derecha de la vía. Y entonces, claro, hay que hacer movilidad, tiene que hacer un estudio más correcto de colocar, por eso tiene que ser en vías anchas, donde es posible, si algunos contenedores están a la izquierda, ponerlo a la derecha. Para que sea viable la recogida de estos residuos. El regidor ha explicat al Centre Cívic Abelí Estranger en el cicle de xerrades Fem un Cafè del PSC que els nous contenidors es col·locaran primer a les vies amples de la ciutat, és a dir, a les avingudes Jaume I, Abat Mercet, Josep Tarradellas i la Rambla, però també en determinats espais de voreres amples de Campalet, l'avinguda Xúquer i Torresana. El nou sistema de càrrega lateral d'escombraries que ja es fa a Barcelona i a Sabadell permet optimitzar recursos i personal, tot i que Ecoequip es reorganitzarà per no prescindir de cap treballador. L'Ajuntament preveu una inversió de 2 milions d'euros que finançarà juntament amb l'empresa de neteja. Més coses. L'exportació pot ser la salvació de moltes empreses. Aquest és el cas d'Etse Inventiva. La companyia de Rubí ha fet el projecte del servei de bicing a Copenhagen, una iniciativa que, això sí, han vist perillar per la manca de suport financer dels bancs. L'empresa Etse Inventiva, amb seu a Rubí, ha vist com els darrers mesos la falta de suport financer gairebé acaba amb un projecte per fer més de 3.000 bicicletes per a Dinamarca. La capital danesa va convocar l'any passat un concurs per tal d'implantar un sistema públic de bicicletes. S'hi van presentar empreses de tot el món. Va guanyar Etse Inventiva. Quan ho tenien tot preparat per començar a fabricar les bicicletes i enviar-les a Dinamarca, es van trobar amb la impossibilitat de finançar el projecte. Ells mai ens deien que no, però clar, en un moment que hi ha un projecte molt gran, que tu no tens, que ets una empresa molt petitona, amb molta innovació, però que no tens padrins, no tens recursos darrere, i et diuen, vale, sí, jo te'ls deixo, però m'has de deixar el 120% d'aval. Si dius, hosti, si t'estic demanant 3 milions d'euros, d'on vols que en tregui 4? Finalment, Etse Inventiva ha pogut vendre els coneixements mantenint els seus drets sobre ells perquè una empresa estrangera li fabriqui les bicicletes. Ara ja hi ha països com Suècia, Estats Units i Mèxic interessats en aquest tipus d'explotació de la bicicleta pública. N'hi ha 190 implantacions a Espanya de sistemes de bicicleta pública i tots funcionen del mateix concepte. I el nostre va molt similar a com van els transports públics convencionals. La proposta de l'empresa rubinenca es basa en la Yurbike, una bicicleta elèctrica, robusta i per la qual es pagaria per viatjar-hi, fent-la viable econòmicament. És una bicicleta que té uns condicionants molt robustos, per tant no serveix per fer esport, però un cop col·locada al carrer o a lloguer o a hotels o tal, té molt poc manteniment perquè s'espatlla molt poquet i llavors té molt poc cost en quant a l'explotació del sistema. Són rodes massisses, no tenen aire i ja no punxen. O sigui, la reducció del manteniment mecànic és bestial amb la nostra bici. Realment jo crec que hi ha moltes empreses bones que s'han perdut i ningú s'ha enterat. És a dir, si nosaltres no haguéssim firmat el contracte, és probable que no haguéssim pogut sobreviure, haguéssim tancat, haguéssim tingut que despedir 10 persones i ningú se n'hagués enterat. El sistema de bicicletes que s'implementarà aquest any a Copenhagen s'estendrà a tot el país i el 2014 es podria arribar a les 11.000 unitats a tot Dinamarca. Doncs no deixem encara el món empresarial. I és que en un context de crisi econòmica no és fàcil tirar endavant. Però alguns emprenedors aposten fort pel seu projecte. És el cas de The Bee Cava, una iniciativa que ens presenten dos joves terrassencs.
David Cava és una petita empresa terrassenca dedicada a la distribució de vins i caves que fa poc més d'un any que va començar a fer les seves primeres passes. Els creadors són dos joves emprenedors, un biòleg i un estudiant d'administració i direcció d'empreses, amants de la gastronomia i els productes gourmet. La seva idea de negoci és exportar a Alemanya, on asseguren que el món vinícola és molt important i on hi manquen vins espanyols. Els dos som estudiants d'universitat, encara no ens hem pogut dedicar al 100% a l'exportació perquè representen moltes hores i ens hem dedicat primerament a un mercat més nacional i del país. Per créixer i poder fer el pas a l'estranger, acaben de participar en la 20a trobada de centres de promoció de negocis d'acció, l'Agència de la Generalitat de Suport a la Innovació i la Internacionalització de l'Empresa Catalana. Vam tenir un parell d'oportunitats que per exportar, el que passa és que al final no van sortir bé, perquè no tot depèn de nosaltres, això, i bueno, hi ha molta gent que s'engresca, et dona veus, et diu que sí, que et promet l'oro i el moro, i al final res. Però bueno, a poc anem buscant. David Cava ofereix vins catalans Penedès, Priorat i també Rioja, tant a restaurants i hotels com a nivell particular. I també últimament el que estem buscant són particulars que vulguin fer cates a domicili, que últimament, com el vi és una beguda que està molt de moda, i és molt exclusiva, doncs estem intentant de portar a les cases aquesta cultura del vi. Pel que fa als proveïdors, busquen que tinguin un valor afegit, com vins ecològics, d'autor i artesans. Nosaltres tenim uns proveïdors que ja són fixes, de moment. Sempre al ser distribuïdors no estem lligats a cap proveïdor, vull dir que nosaltres hem fet una selecció dels vins i els caves que ens han agradat més, així que també sempre estem disposats a canviar de proveïdor si ens ofereixen alguna cosa de qualitat preu més bona encara. Vull dir que ens adaptem al mercat nosaltres. Per estalviar costos, en Jordi i en Pau treballen des de casa i al garatge als serveis de magatzem. A més, com que la majoria de clients són de Terrassa i Matadepera, també s'encarreguen del repartiment a domicili. Canviem ara de tema. El govern català prepara canvis en la llei que regula les comunitats de propietaris, el Codi Civil. La intenció és acabar amb una morositat cada cop més elevada. A Terrassa, la Cambra de la Propietat Urbana ha presentat ja fins a una 20a d'al·legacions a la futura normativa. Les comunitats de propietaris tenen una morositat que ja supera el 15%. A tot Espanya, els impagaments s'enfilen fins als 1.600 milions d'euros. 256 milions són responsabilitat directa dels bancs. Per aquest motiu, i aprofitant que el Departament de Justícia de la Generalitat està preparant un avantprojecte que modificarà el llibre 5è del Codi Civil, que a Catalunya regula les comunitats, la Cambra de la Propietat ha presentat una 20a d'al·legacions. La principal vol ampliar el termini de cobrament de deutes. Actualment, la comunitat pot recuperar legalment les quotes de l'any en curs i l'anterior. L'entitat vol que la nova norma fixi el pagament de l'any vigent i dels tres anteriors. No és fàcil, per això, que la puguin introduir, perquè sobre aquest tema hi ha normativa estatal que s'hauria de modificar també. En som conscients. Però, en qualsevol cas, aquest és un tema que afecta les comunitats de Catalunya i a les espanyoles també. Per tant, entenem que el Parlament de Catalunya hauria de legislar així i quan això entri en conflicte amb la legislació espanyola, plantejar una iniciativa legislativa per tal que es canvi a Espanya aquesta qüestió. En el cas d'un desnonament, el nou propietari del pis, sigui el banc, una immobiliària o un particular, s'haurà de fer càrrec d'aquest deute amb la comunitat. Altres puntualitzacions presentades per la Cambra volen aconseguir, per exemple, que els requeriments i notificacions als propietaris es puguin fer amb un correu electrònic perquè s'estalviarien moltes despeses. El termini per presentar consideracions finalitza el 6 de maig. Després, Justícia haurà de redactar un text recollint o no les aportacions d'entitats i particulars. El projecte de llei podria passar pel Parlament d'aquí a un any. D'altra banda, aquest cap de setmana s'ha celebrat la primera edició de la Fira Mouta, un certamen destinat a fomentar l'esport, l'oci, la salut o també les manualitats. Prop de 30 empreses s'han mostrat la seva oferta al recinte firal de Terrassa. Fer esport, cuidar el cos i la ment i gaudir amb altres aficions són els valors que vol transmetre la Fira Mouta, que ha plegat aquest cap de setmana 27 empreses dels sectors de l'oci, la salut i les manualitats per donar-se a conèixer. La veritat és que hi ha propostes molt interessants, també dona a conèixer el teixit local en aquest àmbit, creant nous espais relacionals amb l'esport, la salut i el coneixement, que són molt, molt,
molt interessants i amb els quals doncs, la societat pot avançar de manera profitosa en aquest sentit. Els expositors han fet una valoració positiva de la fira, que els ha permès el contacte directe amb la gent, donar a conèixer els seus serveis i la captació de clients potencials. Amb el temps que hem tingut per preparar-la, des que vam tenir la idea, gràcies a la col·laboració institucional de l'Ajuntament, hem pogut presentar unes tarifes suficientment adequades i adaptades a les circumstàncies econòmiques perquè hi hagués un flux d'expositors, diguem-ne que suficients. Només t'haig de dir una cosa, l'any que ve aquesta fira, tal com la veus, tindrà el doble d'ocupació, només de gent que ja ens està demanant per venir l'any que ve. Aquí hem tingut un hàndicap, que hem tingut una idea i que l'hem posat en pràctica en 2 mesos i mig. A més dels estands, també s'han organitzat xerrades dins del mateix recinte sobre nutrició i entrenament, activitats infantils de manualitats i activitats dirigides de ball o tonificació. I com cada dilluns, temps ara per fer un repàs a la informació esportiva del cap de setmana. Com sempre, ja tenim amb nosaltres el nostre company, el Joan Gutiérrez. Joan, molt bona nit i benvinguts. Bona nit, Òscar. Avui acabarem ràpid. Tens alguna bona notícia per donar-nos? Alguna cosa acabarem bones notícies, però perquè de fet em sembla és... que waterpolo masculí, hoquei masculí, futbol... Les has agafat totes per donar-les avui, no? Parlàvem el divendres que s'ho jugaven tota una sola carta amb molts dels equips de Terrassa en diferents disciplines i ha acabat sortint a l'abastos, podríem dir, la pitjor de totes. I és que les opcions eren bastant remotes, però la derrota a Gavà deixa el Terrassa virtualment fora de les places de playoff. Els de Miqui Carrillo van estar a punt de sumar un punt, però un nou gol en temps afegit va donar la victòria aquest cop als del Baix Llobregat. Matemàticament encara hi ha opcions, però està clar que la derrota per 2-1 al Gavà deixa el Terrassa virtualment fora dels play-off. Ara els agarencs estan a 9 punts, ja que Manlleu i Figueres han guanyat. El conjunt de Miqui Carrillo hauria de sumar els 12 punts que queden i esperar que els osonencs ens ho peguin en els 4 partits. Imatge decebedora la que oferta el conjunt de Miqui Carrillo al municipal de la Bòbila, en consonància a la dels últims partits. El Gavà ha demostrat per què és un dels millors equips de la segona volta i amb el triomf ha segellat la permanència. Ha estat el més incisiu en atac i no s'ha avançat en el marcador perquè el travesser ho ha evitat, com en un xut de David als 10 minuts o per les intervencions de Miguel Ángel, el millor del seu equip, en un mà a mà amb Cervantes. Juancho, que sortia de titular, ha tingut la millor ocasió per al Terrassa. Els del Baix Llobregat han continuat dominant en el segon temps i el porter agarenc ha seguit evitant el gol local en una rematada d'Oriol primer i de Vivó després, a la sortida d'un córner. Al final, però, el Gavà ha obtingut la recompensa al seu bon partit i Cervantes, des de fora de l'àrea, ha sorprès Miguel Ángel en el minut 66. El Terrassa semblava que rescataria un punt quan Carles Montoro ha aprofitat una assistència de Carles Güell per empatar en el minut 90. Però com va succeir a Santa Coloma, els de Carrillo han tornat a encaixar un gol en el temps afegit, obra d'Oriol. Pràcticament la temporada ja s'ha acabat, no? Que queden 4 partits i els competirem a tope, no? I si podem quedar 5ens, millor que 600, però lògicament el tema playoff a 9 punts, si queden 12 i alguna vegada en contra, doncs, bueno, hauria de ser una gran carambola, no? Però estarà lògicament pràcticament perdut. Aquest dimecres es disputa la 35a jornada. El Terrassa rebrà el líder, l'Olot, a les 5 de la tarda. I a la divisió d'honor masculina d'hoquei tampoc van anar bé les coses. Després de molts anys, no hi haurà cap equip terrassenc a la final del play-off. Atlètic i Club Egara van caure eliminats en el segon partit de l'eliminatòria de semifinals davant de Polo i Club de Campo, respectivament. Polo i Club de Campo han fet bons els pronòstics i es disputaran el títol de Lliga, després d'eliminar Atlètic i Egara en les semifinals del play-off. No ha calgut arribar a diumenge. Dissabte, en el segon partit de l'eliminatòria, s'ha confirmat l'eliminació dels dos equips terrassencs. L'Atlètic ha perdut per 3-1 a l'Eduardo Dualde en un mal partit dels de Roger Pallarols. Salva Piera, als 10 minuts, ha avançat els barcelonins i Roger Pedrós, 6 minuts més tard, ha col·locat el 2-0 en una errada defensiva dels agrencs. En el segon temps, Manel Terraza acabaria de sentenciar al finalitzar una bona jugada en el segon penal córner del seu equip. L'Atlètic ha disposat de 6 penals en la segona meitat, però no ha transformat cap. Roger Pablo, en el tram final, ha maquillat el marcador. Per la seva banda, l'Egara també ha caigut eliminat en perdre el segon partit davant del Club de Campo, aquest cop a Madrid. Després d'arribar amb empat a 2 al final del temps reglamentari i a 3 a la pròrroga, els madrilenys s'han adjudicat la victòria als shootouts.
Després de molts anys, no hi haurà cap representant terrassenc a la final. Doncs bé, continuem amb el cap de setmana negre, ara amb waterpolo, perquè contra tot el pronòstic, l'equip masculí del Club Natació Terrassa va quedar fora de les semifinals del play-off. El Mediterrani va ser de nou el seu butxí i el guanyà també dissabte el tercer partit de la sèrie de quarts de final. Sortia com a favorita en l'eliminatòria, però contra tot pronòstic el Club Natació Terrassa ha caigut eliminat als quarts de final del play-off pel títol. El Mediterrani ha tornat a repetir victòria aquest dissabte en guanyar per 7-8 el tercer partit de la sèrie a l'àrea olímpica. El conjunt de Dani Nart ha tornat a cometre els mateixos errors en atac que en el segon partit i el Mediterrani ho ha aprofitat per manar el marcador. Germán Llàñez, màxim realitzador del partit amb 4 gols, i Daniel González situaven el 0-2 al final del primer quart. El Natació ha reaccionat en el següent període. Jordi Pérez i Ivan Gallego han aconseguit empatar però no ha sabut posar-se per davant i de nou Llàñez ha donat un petit avantatge al seu equip. Amb 2-3 s'ha arribat al descans. Òscar Aguilar i el segon gol de Pérez han permès als agarencs col·locar-se per davant, però el Mediterrani estava molt ficat en el partit i ha aconseguit neutralitzar les diferències. Els de Sants iniciaven l'últim període amb 5-6 al seu favor. Pérez ha empatat només iniciar-se l'últim quart, però Llàñez feia el 6-7. Ricard Alarcón tornava a equilibrar el partit, però González ha fet pujar el definitiu 7-8. Tot i disposar d'oportunitats per fer el 8è gol i forçar la pròrroga, el Natació no ha estat encertat. En principi nosaltres partíem com favorits i sempre surt una mica... Tens males sensacions quan això passa, no? De totes formes, no estic decebut ni molt menys, per l'actitud ha sigut molt bona. Hem ensenyat coses, hem jugat amb intensitat, hem tingut les nostres oportunitats i després es fa que, bueno, que a vegades la pilota entra i a vegades no entra, no? Sabíem que aquest partit s'havia de resoldre per petits detalls, matisos, i s'ha resolt precisament per això, però no al nostre favor. Dissabte els barcelonins s'enfrontaran amb el Sabadell en el primer partit de les semifinals. L'altra eliminatòria la disputaran Atlètic Barceloneta i Canoe. La cara de la jornada va ser l'equip femení de waterpolo de la natació que es va retrobar amb la victòria. Triomf contra el Concepción de Madrid per consolidar el 7è lloc a la classificació quan resten 3 partits per acabar la fase regular. L'equip femení de waterpolo del Club Natació Terrassa s'ha retrobat aquest dissabte amb la victòria després de superar per 13-9 el Concepción de Madrid, un equip que lluita per salvar la categoria. Amb aquest triomf, les jugadores de Xavi Pérez es mantenen setenes amb 3 punts d'avantatge respecte a la Latina. Les agarenques han sabut portar el ritme del partit davant un rival molt lluitador que al final del primer quart aconseguia empatar 2. Ha estat a partir del segon període quan el Natació ha aconseguit ofegar el seu rival amb ràpides transicions en atac i gràcies a l'olfacte golejador de 3 de les seves jugadores, Gemma Gutés, Eugeni Pirat i Raquel Roldán, que entre totes 3 han sumat 11 de les 13 dianes del seu equip. El descans arribava amb 7-4 favorable a les terrassenques. A la represa, el Concepción s'ha col·locat a 2 gols gràcies al 7-5 transformat per Lucía López, però el Natació ha sabut gestionar molt bé la renda que portava i en cap moment ha perillat la victòria local. Content perquè era un rival que estava baix a la classificació i hem sabut des del principi estar per sobre i ser millor que ells. És bo que ara hi ha un grup de jugadores joves que mica en mica va agafar minuts. Avui s'ha vist que jugadores de l'any 99 i del 2000 i del 98 han agafat protagonisme, han tingut minuts a l'aigua i això és bo perquè com a equip ens fa créixer i ens prepara per quan vinguin partits més complicats. Aquest dimecres el conjunt de Pérez visita el Mataró en partit avançat corresponent a l'última jornada de la fase regular. Dissabte les agarenques rebran el Saragossa. I tanquem els esports amb la 36a edició del Rally de Motos Històriques de l'Atlètic. La Voltaco de Miquel Vives ha guanyat la prova i la categoria de clàssics. A causa del mal temps, amb pluja i fins i tot neu, només hi ha participat 13 dels 40 inscrits. El rally més antic de motos clàssiques d'Espanya ha quedat una mica deslluït. El mal temps ha fet que dels 40 inscrits, només 13 participessin finalment al Rally de Motos Històriques de l'Atlètic de Terrassa, que ha celebrat diumenge la 36a edició. El tema climatològic ha estat molt, molt complicat perquè des de primera hora del matí estava plovent, però degut a que han vingut doncs, pilots per fer la prova de regularitat, per deferència amb ells, han pogut tirar endavant la prova. No? Al final han sortit 13 participants, de la prova de regularitat, ens hem trobat neu a dalt de Coll d'Estanalles, aigua fins a navarcles, però bueno, al final la cursa doncs, bueno, dintre d'aquestes condicions s'ha pogut
s'ha pogut fer. Miquel Vives, amb una volta com metralla MK2 de l'any 1966, ha estat proclamat el campió absolut, a més de guanyar en la seva categoria, la de clàssics. Des que van obrir la categoria clàssiques d'esport he anat participant cada any, i no sé si fa 4 o 5 anys. I mira, aquest any ha funcionat bé, pel motiu que sigui, perquè érem pocs i benvinguts i mira, ha sortit bé. El premi a la moto més antiga ha estat per Jaume Ortiz, amb un arrabat del 1930 que també ha guanyat en la categoria vintage. La millor restauració preguerra se l'ha endut Jordi Rifà amb una moto Alcyon del 1928 i el premi a la millor restauració de clàssics esports ha estat per la Ducati 175 d'Antoni Rodríguez. En la categoria post-vintage, el guanyador ha estat Francesc Roura, amb un Sidecar BMW R75. La Montesa Brio 80 de Joan Solà s'ha emportat el premi a la categoria postguerra i Oriol Antonell, amb una Vespino GL, ha guanyat a la categoria moderna. Que el temps no va acompanyar en aquestes relíquies, Òscar, de les motos. Sobre dues rodes, sí senyor. Vaja, vaja. Per cert, ja per acabar de rematar-ho, demà ho repassarem i ens endinsarem. Sant Cristóbal perd, està en zona de descens i doble derrota de l'esfèrica de l'hoquei lliga femenina aquest cap de setmana. Sort que marxes ja, no? Ja ho deixem aquí, ja ho deixem aquí, ja més. Ho deixem. Bueno, gràcies Joan, bona setmana i ens retrobem divendres. Vinga, que vagi bé, adéu. Terrassa s'ha sumat a la commemoració de l'any Espriu. Dissabte, l'Ateneu Terrassenc va organitzar una marató de lectura. Durant tota la jornada, els ciutadans s'han pogut llegir diferents textos de l'autor. L'Ateneu Terrassenc volia commemorar el centenari del naixement d'Espriu amb una activitat que tingués ressò a la ciutat i on hi poguessin participar tots els ciutadans. Amb aquests dos objectius han dut a terme una marató de lectura de textos sota el títol Terrassa llegeix Espriu, que ha tingut lloc tot el dia de dissabte. Durant l'acte s'han llegit poesies d'obres com Cementiri de Cinera, El caminant i el mur o Una altra fedra, si us plau, recitades per ciutadans que s'apuntaven obertament. Ha destacat la col·laboració del director del Centre d'Arts Escèniques de Terrassa, Pep Pla, i l'actriu Rosa Cadafalch, així com diversos membres de l'Ajuntament. Jo crec que durant tot el dia ha passat molta gent i moltes entitats han participat, i especialment destacada més dels grups que han actuat llargament, que són les veus de la ràdio, del radioteatre, i els Amics de les Arts, que també han representat part o han llegit part d'obres, a part de les aportacions individuals d'entitats i col·laboradors. Va ser una proposta que ens va fer des de l'entitat de l'Ateneu Terrassenc en commemoració amb el centenari de l'Espriu, i aquest és l'acte central diríem, que ha fet la ciutat de Terrassa, que avui ha pogut gaudir, ha pogut retre aquest homenatge a l'Espriu, que en el fons és un homenatge també a la nostra cultura, a les tradicions i a la llengua catalana. Penso que en un moment com el que estem penso que és imprescindible que es facin actes d'aquest tipus també. Entre poesies també s'han representat en teatre les obres La pell de brau i D'una vella i encerclada terra. Les notes musicals les han posat Toni Xuclà i Gemma Humet i Lluís Heras, que ha obert i tancat l'acte de commemoració. I també aquest cap de setmana ha arrencat una nova edició dels Sons Clàssics. Fins al mes de juny es faran concerts de música clàssica a diferents punts de la ciutat. El primer s'ha fet aquest dissabte a la parròquia Mare de Déu de Montserrat. L'atri de la parròquia de la Mare de Déu de Montserrat ha estat el lloc escollit per iniciar el cicle Sons Clàssics, coincidint amb el dia que se celebra el Sant de la Patrona de Catalunya. Dissabte a les 9 del vespre ha tingut lloc un recital líric que ha combinat l'òpera i la sarsuela amb contingut religiós. El concert ha estat interpretat per músics i cantants professionals amb recorregut internacional, la soprano Griselda Ramon, el tenor Òscar Marín i el pianista David Granato. Amb aquest concert s'ha donat per inaugurat el cicle Sons Clàssics, que té l'objectiu d'impulsar i apropar al públic la música clàssica amb una doble vessant, de lleure i formativa. Aquesta ja és la quarta edició i durarà fins al juny. En aquests dos mesos hi ha programats diversos concerts en ubicacions tan diverses com centres cívics, parròquies, les esglésies de Sant Pere, l'Auditori Municipal o la Casa Alegre de Sagrera. Tots els concerts seran interpretats per agrupacions musicals, corals terrassenques o grups de les escoles de música de la ciutat. Doncs és tot. Nosaltres ho deixem aquí. Recordin, això sí, que la informació continua a internet. Com sempre, al terrassadigital.cat i a la Ràdio Municipal de Terrassa. També ens poden seguir a través de les xarxes socials Twitter i Facebook. Bona nit i que descansin.